El programa de mapes mentals de l'escola d'estiu comprèn l'estudi i treball de 3 programes força interessants i molt senzills. El primer programa és el programa FreeMind, que el podeu tindre gratuïtament dintre de la web de FreeMind, com ja veureu a través del curs. El segon és un programa que no és gratuït, però que es pot fer servir durant un mes. És un programa que s'anomena Comapping. I el tercer és IHMC, que és un programa també gratuït. Fixem-nos que qualsevol d'aquests tres és útil a nivell d'ensenyament. Ja portem uns quants anys realitzant aquest curs i tenim força experiència i tota la gent que realment l'ha realitzat està força content. Esperem que passi el mateix. Els programes de mapes mentals actualment hi ha molts al mercat. Hi ha molts gratuïts, altres que no ho són. Uns que són web 2.0, que els pots guardar en un ordenador, altres que no són web 2.0, que en vez de guardar-los al servidor, els guardes tu en local. La utilitat per a un professor és molt gran, és a dir, tant per treball personal, estudi, programació, crear resums, etc., com dirigit als alumnes en què ells s'habituïn a ordenar-se i a treballar i a fer servir tot el tema de mapes mentals. Esperem que el curs sigui que us agradi i que quedeu realment satisfets.